L'associació de veïns la va crear aquella classe d'alfabetització, que era per això, per gent immigrant andalusa. I es va fer a Vilartagas, precisament, per a part que era la majoria de població, vivia aquí a Vilartagas, de l'alumnat inicial de l'escola, també era una mica una reivindicació obrera. Les primeres escoles d'adults, Salt i Girona, també van sortir d'aquesta necessitat. I a més sempre en evolució, sempre amb ganes de fer coses noves, amb ganes de provar, amb ganes de no quedar-nos parats. Això crec que per a una escola és important, no quedar-te amb el que tu saps que funciona i només allò, perquè allò es va apagant. Necessites una mica de ritme i una mica de xixa. A ver. I te gustava? Bé, vinculada a l'escola porto 25 anys aproximadament. Doncs jo estava treballant de profe d'una escola de primària i aquest any he canviat i ara estic aquí a l'escola d'adults. Llavors, doncs, curiosament, per un error, un estiu que em vaig equivocar i vaig posar aquesta escola sense saber que era escola d'adults i em va tocar. I afortunadament doncs, vaig començar aquí al setembre del 2020. És totalment vocacional. Molt gratificant el fet de que veus que hi ha gent que vol aprendre i que s'esforcen i que tenen ganes, que és lo important de l'escola d'adults. Sempre havia pensat que volia continuar estudiant, però bueno, comences a treballar, que si després tens els fills. Y entonces, pues, creo que mi etapa profesional ya se ha terminado, donde trabajo ahora, y necesito más formación. Mi padre estaba aquí antes que llego yo. Pues él también estaba estudiando aquí catalán. Después me proposaron que vengo yo también a estudiar aquí. Vaig decidir pues, apostar per fer la prova d'accés i canviar una mica de l'àmbit que estava fent fins ara. O sigui, la meva intenció és fer psicologia. Como vivo en San Feliu más o menos 6 meses, para mí es importante hablar uno de los dos idiomas. La gran diferència per mi va ser el trobar-me que aquí realment amb qui tractes és amb l'alumne i que no hi ha ningú més, no, darrere, no hi ha els pares. No? I això en aspectes és complicat i en altres aspectes és senzill, és molt diferent. Llavors, com que som adults, és amb ells amb qui fas tots els tractes, amb qui arribes a acords, no hi ha aquests altres passos. I el venir per la seva pròpia voluntat té ganes d'aprendre. Des d'aquí et motiven molt, no? Perquè et veuen potser coses de tu que tu no veus. Jo crec que els nostres alumnes venen amb una motxilla, amb unes etiquetes evidentment, de les seves experiències anteriors, i aquí una de les feines que intentem fer doncs, és que es treguin aquestes etiquetes. Pues, precisament això, vaig tenir una mala experiència, jo porto 8 anys sent administrativa, i crec que no és ben bé el que m'agradaria, perquè m'agrada molt escoltar la gent, dedicar-me a ells. Y entonces al principio estuve pensando algo que fuera muy encaminado al mercado laboral. Pero después, con una cosa que me dijo una de las profes, la Esther en concreto, pues pensé, pues sí, pues no me voy a encaminar al mercado laboral, voy a hacer realmente lo que me apasiona. Llavors, penso que té un valor immens, no? Que un cop ja tens tota la vida organitzada, tinguis aquella inquietud i això et porti a fer aquest pas i en molts casos a combinar, no? A compaginar el que és la vida personal, el treball amb els estudis. Per tant, una de les nostres funcions és intentar que entenguin que a la vida hi ha molts camins
i sobretot que l'escola d'adults és l'escola de les segones oportunitats. Ja no és orientació només educativa, és orientació vital. La gent et pot explicar la seva vida, et pot explicar els seus problemes. Per tant, aquest alumnat, a part de formar part de la teva vida durant la classe, tu també formes part de la seva vida fora de classe. I vulguis o no, si tu has fracassat, el pitjor que pots fer és agafar, enfonsar-te i no fer res. Però si tu pots agafar i trobar un altre camí per poder arribar a ser el que tu vols i a sobre aprendre... També hi ha aquest aspecte que hi ha molta gent que no sap fins on pot arribar, no? Hi ha aquest marc mental tan petit de que quan tu has acabat, als 18, 20 i pocs anys, quan tu has fet el teu recorregut acadèmic, ja estàs, ja pots plegar, ja no cal que tornis al món acadèmic. En canvi, aquí incitem precisament a tornar-hi. I no només amb nosaltres, sinó després de nosaltres, que vagin a fer un grau, que vagin a la universitat, que no es quedin quiets. Llavors, vaig continuar estudiant quan vaig acabar d'aquí, perquè vaig sortir molt motivada y vaig veure que tenía capacitats. Y también porque yo también quiero aprender más y más cosas y la lengua también porque necesito, como estoy viviendo aquí en España, entonces tengo que hablar bien español y catalán también. Es que en las universidades estamos estudiando en catalán. Realment sents que la teva feina està sent útil i és que no només ho sents, sinó que els alumnes t'ho recorden i t'ho diuen i cada classe et donen les gràcies per la classe. Això va ser molt sorprenent per mi i també molt gratificant. Com a beneficis potser jo diria la flexibilitat que hi ha a l'escola, no? Començant pels horaris, que tenim horaris de matí, de tarda i de vespre, la matrícula oberta. A vegades, tot i que comencen les classes al setembre, hi ha persones que al setembre, pel que sigui, no poden venir a estudiar o ni s'ho han plantejat potser de fer-ho al setembre. Aconseguir la fita arribar allà on te volen arribar és ja un benefici. També és la manera de tractar a l'alumne. Y también nos tratan muy bien. También tratan los alumnos nuevos de una manera que dejan... No tenemos miedo, ¿sabes? No tenemos miedo ni nada, nos ayudan por muchas cosas. Coneixen el grup d'alumnes de la classe. Hi ha gent que no tenen cap mena de relació fora de la seva família o de la seva feina. Per tant, s'obre un món nou de socialització, un món nou de contactes, un món nou de coneixements. Perquè aquí em van ensenyar que tenir coneixement és una cosa que te fa sentir-te bé en tu mateixa, no? En el meu cas, m'han fet un acompanyament per ajudar-me a expressar-me molt millor, a expressar les meves emocions, ja que, vulguis o no, a mi sempre m'ha costat expressar-me. La escuela o estudiar castellano me ha ayudado a integrarme mejor en Sant Feliu. Els pot anar bé per poder aconseguir papers de residència, per tenir titulacions o simplement per satisfacció personal. O un certificat també pot ser, o algun tipus de titulació, o més que res, habilitats bàsiques pel dia a dia. Que trenquin amb les etiquetes i amb els esquemes que tenien anteriorment del que suposava estudiar, del que suposava les capacitats que ells tenien o no tenien. Emocionalmente, mentalmente a nivel de superación, de pensar que no puedes aprender y darte cuenta de que puedes aprender muchas cosas. I això em motiva per continuar estudiant perquè la meva feina vaig fer un grau de tècnic auxiliar d'infermeria. Llavors vaig començar a treballar a l'hospital. Beneficis, aconseguir allò que es proposa.
la gent ve contenta aquí. La gent vol estudiar, llavors ve contenta. Doncs aquí la relació és propera, és amable, no és tensa en cap moment. Bueno, l'alumnat és bo d'això que deia, no? Aquesta llibertat de fer i aquesta llibertat d'entendre. En la classe ens ho passem molt bé. Són molt oberts a explicar-te coses, a preguntar-te coses i és molt positiu. La relación con los profesores es muy buena, es casi familiar. Em connecto molt amb les persones, intento tenir empatia i comprendre quina és la situació i per això tenim un servei de tutories, és un dels projectes importants que té l'Escola d'Adults, en el qual el que intentem sobretot és acompanyar i donar suport. No centrar-nos només en els coneixements que els hi podem transmetre, que és molt important, però també en aquest acompanyament i entendre el seu dia a dia. Jo, de la part que vinc d'estudiar a instituts, el professorat és com molt més fred, molt més distant. En canvi, aquí t'acullen amb molta més facilitat i t'ajuden amb tot el que necessitis. I tenen un tracte molt individual, es centren molt en les dificultats de l'alumne, fan moltes estratègies, que al final és una cosa que m'agrada moltíssim. Sempre te donen opcions, encara que tu no vegis sortida, te donen opcions. Llavors, això fa que vinguis més relaxada i quan tinguis un problema, si les poses, sempre te troben una sortida. Que trobin aquí professors i professores, que els acullin, que els escoltin, que els hi busquin solucions. Ja no totes les solucions, però unes quantes solucions a coses que semblaven impossibles abans d'entrar per la porta de l'escola. Pues a mi això me sembla un regal. Del profesorado destacaría que se dejan la piel. Se dejan la piel por ayudar a las personas y por hacer que se sientan bien, por darles fuerza i motivos para que quieran estar. Per nosaltres l'escola és una entitat viva i no és venir a clase y ya está. Y también lo que me gusta más es que realizan salidas y actividades. Y con los compañeros me encanta que las clases sean de tan diferentes edades, porque es muy enriquecedor. Jo era el més petit de la classe i podia trobar des de gent de 70 anys fins i tot a gent de 40, 30, amb molta varietat d'edat. I això és bo, ja que veus a gent que, per moltes vivències que hagin tingut, doncs volen continuar aprenent. I que entenguin que són capaços, que sobretot el que diu el nostre lema, mai és tard per aprendre i que per tant, tinguis l'edat que tinguis, es pot tornar a començar. El repte principal crec que és adaptar-te a aquesta variabilitat d'alumnat. Molts es matriculen a mig curs, molts marxen, molts aquell dia no poden perquè els han canviat el torn de feina, no poden venir. Potser és el repte més gran, no? L'estabilitat de l'aula, dels alumnats i que tots puguin assolir els mateixos coneixements. Tu t'aprenteges una cosa, però el fet de veure com t'arriben els alumnes aquell dia al dematí o abans de començar la classe, a vegades has de canviar totalment de planteig. Connectar a vegades amb els que ells volen i el que te demana potser el departament o el que te demana la llei, a vegades tot no va allà mateix. Ens hem de basar en els seus interessos i les seves necessitats. Potser tenim una idea de com volem fer la classe o què volem ensenyar, però ells en tenen una altra. Llavors ens basem molt també en el que necessiten ells. Jo crec que és la flexibilitat, adaptar-te i tenir... Jo penso que és molt important l'empatia, no jutjar, sobretot les persones perquè fins ara no han vingut o perquè van fer una cosa i no en van fer una altra. Suposa molta paciència, suposa no tenir pressuposats. Doncs aquesta gent ve d'uns altres entorns i d'uns altres motxilles i d'uns altres vivències. I un cop superes aquest pressuposar, pots començar a treballar.
Si com a alumne tu et planteges o t'has plantejat que vols tornar a estudiar i no saps per on començar, si t'has plantejat que necessites un canvi a nivell laboral i necessites formar-te i no saps quin és el camí que has de seguir, doncs a l'Escola d'Adults tenim un servei d'orientació en el que oferim aquest acompanyament, aquest suport individualitzat perquè l'alumne pugui trobar l'ampli ventall de possibilitats que existeixen i decidir quin és el millor camí a seguir. El reto es priorizar. O sea, he tenido que aprender a priorizarme a mí y a lo que quiero conseguir, o sea, los estudios. Em llevava i pensava, avui no aniré perquè no podré més, però l'esforç de dir que sí, vinga, que sí, que tu pots, i arribar aquí, trobar-te gent que t'està motivant i que t'està dient que sí que vals, encara que tu te trobis que no, és que és molt motivador. Repte com a tal no, perquè com que és una que vull fer, ho faig amb gust i amb gana. Tinc un fill i no visc aquí. O sigui, jo sóc de Calonge, el meu fill va a Cassà de la Selva, a l'escola, i faig un munt de viatges que potser més d'un no ho faria. I bueno, suposo que també l'esforç, no? I el sacrifici, perquè molta gent diu, has tingut molta sort. I jo crec que no és sort, és esforç. Esforç y anar per allò que t'agrada. Solo por mí misma ya merece la pena. Quitando todo lo demás, o sea, quitando que luego puedas tener más o menos salida profesional, que puedas acabar haciendo lo que quieres o no, por mí misma ya merece la pena. Jo crec que el centre s'adapta molt bé a les necessitats dels alumnes, donem moltes facilitats, tant d'assistència com de, no sé, de nivell de notes, si ens posem així una mica més acadèmics. Bé, una de les coses que procurem fer és intentar anticipar-nos, però és bàsicament impossible. Anticipar-nos a les necessitats del tipus d'alumnat que tindrem. Nosaltres no entrem a l'aula i podem donar un coneixement igual per tothom. És que ja entra dintre de la nostra naturalesa com a mestres d'adults, com a professors d'adults, saber que hi ha una gran diversitat i que hem d'atendre les diferents casuístiques, les diferents intel·ligències emocionals, les diferents predisposicions que tenen els alumnes. Clar, això ja és el tarannà del nostre equip i la implicació que hi posem, que és molta, no? El que intentem, aquesta empatia i de rebre i d'acollir a tothom de la mateixa manera. És un equip que escolta. Es un equip que escolta a les persones. Se adaptan un montón a todo el mundo. Tenen aquesta entrega a la gent i és molt guai. Intenten comunicar-se, preocupar-se pel que els hi passa, llavors és el punt a favor de l'escola d'adults. No només ajudem a que aprenguin assignatures o que aprenguin matèries, sinó hi ha darrere tot una orientació, un seguiment. Los profesores o la escuela se adapta a las necesidades de los alumnos. La verdad que la valoración 100% está perfecto, porque ya de cualquier cosa, lo que necesitas te pueden ayudar. La capacidad de la escuela es total. O sea, les dan todas las facilidades. Si una persona no sigue adelante, es bien porque por pereza, por falta de motivación, porque está confundido con sus posibilidades, cree que no puede i puede. I s'adapten molt al que necessitis. Jo ara mateix estic buscant feina i potser arriba un moment en el que me queda un mes i mig per acabar i no puc continuar venint a classe als matins. Llavors sé que estic molt segura de que podran fer-me arribar la informació per acabar els temaris o ben bé podré venir i fer alguna classe extra. A més, com que també tenim matrícula viva, també és un continu durant una temporada que vas arribant alumnes nous i t'has de veure com venen aquests alumnes i com s'adapten al grup que ja fa un parell de mesos que tens començat.
Vull dir que és continu, no parem en aquest sentit. I llavors el que busquem és oferir el ventall més gran possible de català, castellà i anglès als nivells, que hi hagi el màxim de nivells possibles, que els graduats no es perdi l'1 i el 2, que puguem mantenir aquests grups de proves d'accés i buscar sempre sistemes que, d'acord amb el departament, ens permetin tenir un ventall molt ampli i omplir-lo. Hi ha molt bon clima en aquesta escola, es treballa molt bé, la gent és implicada, fem de més i de menys i tothom participa i tothom s'ho pren com a seu. La relació amb els companys és molt bona. Pensa que en general als instituts potser hi ha un claustre de 70, 80, 100 professors. Aquí som, depèn del curs, 11, 12... Tots els divendres ens reunim. L'equip directiu sempre fa moltes coses per la cohesió de grup. Jo a vegades dic que és com una segona família, ja gairebé, no? Vull dir que si necessites qualsevol cosa saps que pots comptar amb ells. És una escola que està oberta tot el dia, amb molta diversitat d'alumnes. Pots trobar, com que hi ha tantes graduacions, tantes titulacions, trobes molta varietat d'alumnes, des de gent, com deia abans, que acaba d'arribar, com també gent que ve de Rússia, que vol aprendre català, o una senyora de 60 anys que vol aprendre informàtica. Tot conflueix aquí i és curiós. Jo crec que el que fa especial l'escola d'adults és l'alumnat que ve a aprendre, perquè és un alumnat que ve amb ganes, amb interès. Me ha sorprendido que fuera así, tan acogedora, tan integrativa, tan... Bueno, que es uno de los pocos sitios que he encontrado fuera, o sea, en el mundo cotidiano, que te ayudan. Todas estas son especiales para mí. Todas estas lenguas, lo que están haciendo, la manera como tratan con nosotros, está especial. Los profesores son profesionales y que la técnica es muy moderna. Jo pensava que els professors eren molt més fred i la gent seria molt més freda amb tu, però en veritat no, en veritat la classe t'acull molt bé i la gent és molt càlida i molt sociable. Hi ha una feina darrere de l'equip directiu, una feina de reconeixement, d'acompanyament, de fer veure que valen tant o més que nosaltres i hem tingut també molta sort, perquè ve gent que un cop coneixen el mecanisme, com que és molt elàstic el nostre funcionament, s'adapten ràpidament. I també els dona llibertat per proposar, llibertat per fer, llibertat per implicar-se. Però penso que els docents també han de ser un perfil especial, que s'impliqui, que entengui la diversitat, que entengui que les persones, a part de l'escola, doncs, tenen molts altres factors que els influeixen, com la seva vida personal, la seva vida laboral. No em fa mandra venir a classe quan això, bueno, doncs potser quan ets adolescent no ho veus. I això és una escola d'adults. Al final som gent gran que tenim molt clar, o més o menys tenim gairebé clar el que volem fer i el que volem perseguir. Llavors, és guai. La capacidad de hacerte sentir bien y hacerte sentir que tú puedes y que tú vales. Que todo el mundo es válido para superarse. Que no hay límites. La proximitat de lo que són els professors, la direcció, tothom. La proximitat de que vens i te sents tranquil. Que no és només venir a classe i que siguin temaris i temaris i temaris i tot molt tècnic i no... O sigui, hi ha moltes maneres d'ensenyar i crec que també s'adapten molt al ritme de la classe, al que necessita l'alumne. Que no som una escola luso, que no som una acadèmia, que no som només classe. Que fem classe i donem titulacions i fem matèria i fem... Tot això ho fem. Però creem vincles, ens preocupem, orientem, donem oportunitat, no només als alumnes, als profes.
no diria que som una família, perquè queda molt cursi, però creem uns vincles que potser en d'altres llocs no els hi donen